costat el Corbes i el Bardes. I com poden veure, l'estona de treball ha durat ben poc, perquè són ganduls de mena. Jo sempre si fes una partida de botifarra i un traguet de vi. Això mateix. Home, no és mala idea, no? Jo voto per aquest últim opció, que treballin els rics. Vinga, som clar! Això, més treballar qualsevol cosa. Sou una colla de ganduls. Va, Corbes, tu ves allà sota aquell fanal i vigila que no ens enxampi l'altre. Sempre em toca a mi. I així decideixen posar-se a jugar i envien el Corbes a vigilar, que es dirigeix cap a un indret on pugui tenir una bona visió, i si bé comença a fer la seva vigilància amb molt interès, mica en mica el venciment de la son pot amb ell i acaba adormint-se. Mentrestant, i mentre està dormint i els dallaires jugant a cartes, una ossa es va passejant al seu entorn. L'ossa, protagonista d'aquesta farsa, tot astuta, vigilant que no la vegin, decideix gastar-li una broma al pobre Corbes, que s'ha quedat adormit, aliè a tot el que passa, i li treu una sabata. La resta de dallaires no se n'assabenten de res. És el moment d'entrada en escena del cavaller, majestuós, dalt del seu cavall. De seguida es fa càrrec de la situació i veu que aquesta colla de dallaires que ha pagat perquè li dallessin al camp ho estan fent tot menys treballar. L'amo del tros es va enfadant i sigilosament, sense fer soroll, decideix gastar-los-hi també una bona juguesca i s'apropa cap a la colla dels seus treballadors i els hi diu: Sou una colla de ganduls! Em portareu a la ruïna! No, que no! Si sos guerra, que no vingui la pau! Aviam si us penseu que us pagaré per no fer res! Va, què vol dir que no us pagarà? No és res que mos pagueu! No massa que fem! Escalitzador! Poca vergonya! Faltaria! No heu treballat mai! Home, com voleu que sigui, on està sempre el Corbes? Dormint per allà? Sota algun arbre, sota algun fanal, a la fosa... Aquí com sempre, treballant 4 en comptes de 5. I el Corbes que dormi... No sé. I sí, el cavaller amb aquestes el veu adormint i cap a ell es dirigeix també per preparar-li una de ben bona. El pobre Corbes, intentant recuperar la sabata que li havia tret l'ossa, es dirigeix ensopit i preocupat cap a la plaça amb els seus companys. Els dallaires, per dissimular, es posen a treballar. I
així, el cavaller, continuant amb la farsa, decideix de tenir un gest. Venga. Amb ells. Oh, os pago perquè vegueu que no sóc tan mal amo. Gràcies, senyor amo. I ara, un puret, que no és un coiba, però ja vindrà. Els de Llaires estan contents. Reben sols i, a més, un puret. Espero que s'hi treballi una miqueta més. El cavaller, doncs, es retira. I els de Llaires, contents amb el puret, decideixen obrir el paquet esperant trobar-hi els tan anhelats sous. Però què és això? Què és això? Que fa vergonya! Adéu! Adéu! I aquesta palla és una merda! Efectivament, a dins del paquet hi havia trossos de paper de diari. Els de Llaires, enfadats i rondinant, decideixen que de treballar per avui ja n'hi ha prou. I així fan l'entrada en escena una parella de senyorets forasters, molt altius, ben vestits. Es van passejant a l'entorn de la plaça, tot descobrint els de Llaires, mirant-los i veient que són molt diferents a ells. I van fent mufes, comentant les pintes que tenen i lo dropos i ganduls que són. Has vist? Has vist quina pinta de garruló tenen aquests pagesos? Ai, sí! S'assemblen al nom de José Luis Moreno. Sí. Al Macario. El Macario, sobre tot que mira, mira quina pinta que té el Macario, mira. ¡Hola, Moreno! ¡Qué graciosos que son! Mira, marxem. Gent de poble, deixa, Bertomeu. I així, veient que no poden compartir res en comú, amb la mateixa altivesa amb la que han arribat, decideixen retirar-se. Uf, no comença a tenir una mica de gana. Jo estic morta de fam. No, també, ara em comencen a sentir molt, però gana sí que tinc ara. Sí. Aquesta minyona, te voleu oblidar de nosaltres, eh? Pensa que deixem són les 11, és 10 hores en teatre. Gana, tu. No hi ha dret, tot el que treballem? Sí. Bueno, mentre estan ben fent. Sí. Pot dir-ho. Sant Vicenç, compte-ho. Canta les aigües. Baixant de la Font del Gat, una noia. Baixant de la Font del Gat, una noia. Preguntem-li com se'n diu Marieta, Marieta. Preguntem-li com se'n diu Marieta. Ja era hora, estarem morts de gana. Tingueu, que digueu, esteu molt cansats. Molt, molt. Hola, Rogelio! Pues ve de fer-se el bigoti. El guapo subido, vull dir, el guapo subido, no? Hòstia, una lliga cama i tot, però... Jo, esteu molt cansats. La minyona els segueix el joc. Bueno, bueno, els patons! Me cago en Déu! Això de la dreta! La dreta, la dreta! Veiem que la cosa pot acabar malament. Agafa de pressa la cistella i arrenca a córrer. Just quan els de Llaires intenten perseguir-la. Mentrestant, l'ossa torna a fer la seva aparició en escena. No puedo. I un altre cop, de manera astuta per seguir la farsa, decideix agafar-los totes les eines i amagar-les abans que tornin els de Llaires. Els de Llaires han marxat perseguint la minyona, però no han aconseguit agafar-la i, per tant, tornaran a la plaça decebuts, amb gana, cansats i enfadats. Se va possible?
Però encara els hi queda una altra sorpresa. Aquesta minyona quan torni no se'n riurà tant de nosaltres, no. Ja veureu com la deixarem. Li deixarem el cul com una tomata. Ben I tu què volies tirar-li els pecos? Portar-hi el vídeo. Oh. Ostres! On són les daies? Les daies? Són per les daies. Por què? Les daies. Ai, collons. No és bona, hòstia, això s'ha d'haver sigut aquella millora que hem vingut a buscar-les. Segurament. Seguríssim. I així van especulant on podran ser les eines, però ben pensant, qui se les haurà endut. No hi són? No, no. No hi són tampoc. Segur que no ho vas buscar, si no t'ho veuré. Ara sí que no poden treballar de veritat perquè no tenen eines. Jo acabaria la cortina de cartes. Heu vist el tema? No? No sé on estan? No? No? Sí? Tu has vist les eines? On estan? No? Millor, mentre millor. Passa tot això, l'amo del tro... Les eines les heu vist? No? No sé on són, no? No. S'anirà apropant a escena un altre cop. Hosti. Què? Allà no les hem vist, eh? Capideta. No? No les tenim. Acabem la partida, no? Acabem la partida. Acabem la partida. Sí. Espereu, si em porto unes cartes, no? I em porto una altra taula, eh? I torna a veure que els seus homes tornen a estar de gandul i jugant a cartes. Doncs decideix tornar-los a increpar, a veure què s'han pensat aquesta gent. Però, que no penseu treballar avui o què? S'han pres les eines, les forques... Tot! Senyal que no estàveu treballant si no les tiriu, si us han pres. Pregunteu, ningú les ha vist, ningú sap on són. Apareceu. Ho veu? Tirin ells. En aquell moment, el Bombeta i el Corbes miren en direcció on hi ha una parella molt ben vestida i van parlant a cau d'orella. La resta de dallaires marxa de la plaça a veure si troba les eines. El cavaller, atret per la mirada o mirar per la direcció on miren el Bombeta i el Corbes, descobreix la parella. Descobreix sobretot a la senyoreta i es dirigeix cap a ell. Bona tarda. Hola, senyor. Hola. Hola, què tal? Què tal? Molt bé. Ah, que no sentis mai un cavall tan elegant com aquest? És un pura sangre. Oi tant, es veu que ja en tens tu de cavall. No he nascut a sobre d'un cavall. Mira, tinc carnet de passejar rucs, eh? Sí, sí. Saps què pots fer? Agafes, puja, fas un tomet, mentrestant em queda una senyoreta. Però me la pixarà, eh? Oi tant. Que no desapareix, eh? No et preocupis. D'acord. Aviam. El senyoret, content amb la idea de poder pujar a cavall, però amb una por que se li nota de lluny, va fent diferents intents, perquè de fet no sap ni com s'hi puja. Els dallaires tornaran a arribar a la plaça amb dalles i forques i s'ajuntaran amb la resta de companys per compartir aquesta escena i passar-s'ho bé, veient el senyoret. Bartomeu! Amic meu! Baixa d'aquest potre! No, no, jo vull passejar. Que encara t'hi faràs mal! Per una vegada que puc passejar a cavall, ho tentaré. I no em deixis a sol, eh? No em deixo amb aquest... bueno, amb aquest... que no para d'intentar fer petons. Sempre una persona, de moment. I ensenyaré les meves propietats. Home, tan content està el senyoret amb el cavall que decideix fer la passejada. Però quines propietats? Vostè és un indecent, un coquet. Deixeu-me en pau. Vingui, vingui, anem cap allà, a aquell arbre. No, sóc dona casada. Miri, veu, aquests són els meus treballadors. Bueno. Mira, allà, aquell arbre d'allà. Anem sota la parada carreta, anem. Els dallaires van fent senyals al seu amo, rient i donant a entendre que ja la té el sac. Vostè és un indecent, un aprofitat, però...
Però què s'ha cregut vostè? Els de Llares van comentar la jugada entre el que el seu amo i la senyoreta i també amb el senyoret que ha marxat a passejar amb el cavall. I així, amb el joc seductor del cavaller, la senyoreta de mica en mica es va deixant seduir. Cada vegada té menys força per resistir-se i per dir que no. Ara, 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 ja hi som. Aquesta nit suquem! I anant-li dient coses a cau d'orella, i riu que riu, i cada vegada se li atansa més, i la senyoreta també s'ho passa bé. Fins que es va sentint el soroll del cavall que torna amb el senyoret, que torna de la passejada. Els de Llaires, en sentir que s'apropa el cavall, li van fent senyes a l'amo. El senyoret, finalment, baixa del cavall com pot, marejat encara de tota l'excursió, però s'ha pogut fer una idea amb la seva entrada de tot el que havia passat mentre ell no hi era. Què? Li ha agradat la passejada? Molt, molt, però hem de marxar nosaltres. Vine tu, vine, vine, vine. Que es fa la nit i hem de tornar a Perpinyà encara. Vine, vine. Però això no són maneres de tractar una senyoreta. Tu preocupi del Macario i companyia, jo me'n cuidaré de la meva dona. Vale, vine, vine, que hem de comprar sucre i arricada encara. Vale, tancaran les botigues. Vale, vine, vine, vine. Així els tallaires, veient l'escena, van fent comentaris sobre la senyoreta. I això que ja no volia, que se li ve una mosqueta morta. El cavaller, satisfet finalment de com han anat les coses, puja al seu cavall i marxa de la plaça. Al final li han donat carrosses a l'amo! Ja se li està bé! Passa poc! En el fons es va sentint una cantarella que es va apropant cap a la plaça. Altre cop la minyona! Que pobra! Després del tou, corre cap a la font a refrescar-se el cul de la pallissa que li han donat. Adéu, que és bueno portar. Ara sí que és el moment que els de Llaires, aquest cop, amb la bona cistella de que viures, decideixen celebrar. Adéu, un poc que tens avall. Com que també són bona gent, pensen també en la minyona i la van a buscar. No tinguis por, dona, no tinguis por, que no et farem res. No et fotràs per més de nosaltres. No, vine que vegi, no. Vine que no et fotràs per més de nosaltres. Va, vine a parlar una miqueta, va. Vine aquí, parla una miqueta. Se li puesto. Va, va, va. Un bon tal, sempre t'esperi que ens ensenya a viure. Eh?
Estan gaudint i passant-s'ho molt bé amb els aliments que els hi ha portat la minyona. De sobte, un dels dallaires, fregant-se els ulls, però no s'acaba de creure el que ha passat, nens, què? Tens un oso, l'ho veia ja. Ja? No. S'aixequen d'un salt arreplegant les seves eines i decideixen preparar una estratègia. Com sembla? I novament farà l'entrada a plaça al cavaller. Morta i garrativada. I descobreix que els seus amos, a la fi, sí que han servit per alguna cosa, encara que no hagin dallat al camp. I s'atansa cap a ells decidit a felicitar-los. ¡Hem matat la ossa! Mireu! Ja n'hi ha hora que sé si vol una cosa bona! Home! Ens pagarà. Mort, qui t'ha mort? És mort. La parella de senyorets, atrets pel soroll dels riures, també arriben a la plaça i veuen l'ossa amb el seu cos al mig i van tocant amb el peu i el bastó per veure si és morta. Està morta! Doncs un cop fetes les verificacions, els tallaires volen compartir amb el públic que han mort l'ossa. Thank you.